Amics espectadors, el nostre convidat d'avui coneix molt bé allò que la majoria de nosaltres més aviat sabem malament o per sobre, que és la història contemporània. I s'ha especialitzat en una sèrie de temes que ens afecten directament, com els moviments obrers a Catalunya, el federalisme, l'anarquisme, el catalanisme i les classes populars. Bé, són temes vitals que influeixen en la Catalunya d'avui i tenim la sort que ens en parlarà ara mateix Josep Termes. Hola. Benvingut, Josep Termes, a Identitats. Moltes gràcies. Ets catedràtic d'història contemporània. Contemporània a la Universitat de Barcelona, però això no deixa de ser, diguem-ne, una categoria administrativa que no favoreix ni desfavoreix. És un lloc de treball a la universitat i, en definitiva, és fer una feina com podries fer-ne una altra. Per mi l'important era fer història, en tot cas. Lo de catedràtic em penso que és bastant accessori. Deu ser-ho, no ho sé, però fa just un minut, quan començàvem, has tret aquest rellotge que portaves posat, l'has deixat sobre la taula. Et confesso que m'he quedat molt parat perquè no l'havia fet mai ningú. I m'ha semblat que això era realment un, podríem dir-ne, un tic de catedràtic. Sí, no? Un tic d'alguns, de bastants professors, el control del temps. Has de fer classes, per tant, ni et pots quedar curt ni t'has d'allargar massa. Però aquí no vens a fer cap classe. No, no, confio que no. Però de tota forma és millor controlar el temps sempre. Molt bé. Vas néixer a Barcelona el juliol de 1936. Sí, sempre explico que és l'any més divertit de l'any més divertit de la nostra història contemporània. Escolta, perdona, quin dia? Un pèl més tard del 18-19 de juliol, el 27 de juliol. Per tant, la meva mare, quan em va parir, anaven passant els canons, la gent armada, anaven cremant convents. No sé si em va condicionar o no, però és possible que sí, alguna cosa. Realment, aquest juliol del 36 va ser històricament molt important. Jo no sé si és casual o influeix que t'hagis dedicat a la història després. No crec. En tot cas, sí que segurament és el mes de l'any que més ens condiciona, al meu entendre, encara la nostra vida col·lectiva, pels els trames, els drames i els traumes de la Guerra Civil. Totalment, néixer en el mateix moment que esclata una guerra és un està fet curiós. Està bé, curiós, sí, no? sí. I pocs dies després d'això, molt pocs dies, però no sé si... I abans de néixer jo, un dels capellans que estava allà amb el convent incendiat, que era família, cosí germà del meu pare, també com ell de la Segarra, es va refugiar a casa. Per tant, vaig tenir, en el moment de néixer, en els meus primers mesos de vida, un capellà amagat a casa. Li corria la vida per ell. I amb els meus pares, també, evidentment. I a quin lloc de Barcelona vas néixer? Al Camp del Grassot, és a dir, la zona confluència entre Gràcia i Sant Martí de Provençals. Un d'aquests subbarris. Així en deia tothom abans. Abans érem més localistes, cara. Sí. El Camp del Grassot era una cosa, un pèl més amunt teníem els de Gràcia i un pèl més enllà els de Sant Martí. I d'on ve això del Camp del Grassot? M'imagino que de les primeres construccions allí hauria d'haver... Hi ha un carrer, que és el Camp d'en Grassot, doncs hauria construir per allí, per tant, se li va donar aquest nom. I la família Termes, i Ardèvol, tu dius Ardèvol? Sí, de segon cognom Ardèvol. D'on venen aquestes famílies? El meu pare de la Segarra, d'un poblet que es diu La Tallada, i la meva mare de la Terra Alta, d'un altre poble més gran aquest, que es diu La Fatarella. I, per tant, es combina una mica allò la família... procedent del camp català, allò que n'hi dirien la Catalunya interior, la Catalunya sòlida, i els dos immigrats per motius de treball a Barcelona. Per això m'he irritat sempre quan es planteja el tema de la immigració només com un drama de gent procedent d'altres llocs de la península. També molts catalans van emigrar a Barcelona a buscar feina i a treballar a la indústria dels serveis. O sigui que això dius de la Segarra i de la Terra, Alta. Potser faig bé de dir-te, doncs, Termes, i no Termes. Sí, però sí. El que passa que aquí, és clar, de fet, sempre nosaltres havíem dit Termes. És la fonètica. Sí, la fonètica d'allà, sí. O sigui, ets un descendent de pagesos que s'ha fet catedràtic. Això mateix. Poder, si m'hagués fet pagès, m'haguessin anat millor les coses ara, o no ho sé.
Abans, quan has començat, he vist que deies, bé, és una situació administrativa, això, sí, de catedràtic. Sí, sí. No hi donaves massa importància. Dius, potser m'hauria anat millor. Que és que vols dir que no es fa ric un catedràtic? No entrem ara a parlar de les vagues docents i tal, però realment la situació dels docents és, des del punt de vista econòmic, bastant lamentable. Deixem-ho córrer, perquè amb el tema, no, poder... Molt bé, molt bé. He dit en començar que eres un expert o un estudiós de moviments obrers i socials, i, en definitiva, que eres historiador. Però, si no m'equivoco, tu vas començar estudiant farmàcia. Sí, vaig fer farmàcia. Vaig fer farmàcia... quan vaig acabar el batxillerat, l'any 53, volia fer història, que és el que m'havia agradat a mi sempre, des de ben nano, però realment la pressió... la pressió de familiar i de barri, dient, això què és, això per què serveix, i amb això què faràs, combinat amb que realment necessitava guanyar-me la vida, em va espitxar una altra cosa que també va empènyer cap a una altra cosa que també m'interessava, que era la farmàcia. I, per tant, vaig estar 4 anys de la meva vida, del 53 al 57, estudiant farmàcia. I en vas fer? No, perquè no vaig acabar la carrera. La vocació, no ben bé política, sinó d'acció contra la situació que teníem en aquells moments, em va portar, en aquells contactes que s'establien als anys 56-57 en el món universitari i cultural, em va espitxar cap allà, torna'm a espitxar, em va empènyer cap allà on hi havia més activitat i més idees, que era la de lletres, i vaig tornar a retrobar la història, i per això em vaig passar a història. I vas canviar per això? O vas canviar... Sí, vaig canviar exclusivament per l'organització dels grups universitaris clandestins, exclusivament. Si no, molt probablement, si hagués trigat un parell o tres més d'anys a produir-se els conflictes a la universitat, com es comença a Madrid el 56 i aquí també el 56-57, si haguessin trigat, fem ara aquesta hipòtesi, 3 anys més, és probable que hagués acabat la carrera de farmàcia. Quines coses, eh? O estaria millor que ara, i segurament hagués pogut fer història igual. He sospitat que també de farmacèutica es pot fer bona història si es té ganes. I quina mena de jovenet eres, doncs, que vas... canviar per aquestes intencions, molt polititzat o molt inquiet? Jo crec que sí, que en el món en el que vaig néixer, aquest món de barri obrer barceloní, sospito que hi havia més politització als anys 40 i 50 que no després als 60 i 70. Per tant, el món en el que em formava, tothom parlava del Macià, els companys de l'Esquerra Republicana, de la CNT, de les lluites, del Noi del Sucre, de l'alcalde de Corc. Aquests temes els portava des de molt petit a dintre, i doncs la situació que vivíem no m'agradava, i això m'espitxava cap a un tipus d'acció que sabia també molt clarament que mai seria el meu modus vivendi. Per tant, per mi fer política era una forma d'actuar, de treballar, d'ajudar, no de fer-me una carrera. Tu tens experiència d'aquelles famoses vagues de tramvies del 51, em sembla, sí, i del 51, 57. Sí, perquè vam sortir els nanos obrers del barri a tirar pedres contra els tramvies, i després a les de la universitat, perquè ja era aquest redescobriment de que en un món juvenil a la universitat podies fer coses. I van ser bastant... Si vols poder una mica... Emocionalment van ser molt importants, sí, aquestes primeres vagues de tramvies. Tu vas fer coses, dius, a la universitat, però ells també van fer coses, perquè te'n van expulsar. Sí. Primer, penso que era el 57, amb l'organització de les primeres eleccions lliures a la universitat contra el CEU, em van expulsar per 3 anys, el qual em va obligar a anar-me a examinar a Saragossa, però només hi anava a examinar-me. I després, el 66, amb la gran expulsió després dels caputxins, per tant, tinc dues expulsions polítiques de la universitat. La veritat és que no les trobaves en aquell moment gaire traumàtiques, tampoc. Et semblava una mena de resultat inevitable del conflicte. Llavors eres militant del PSUC durant... Sí, vaig començar el PSUC el 56-57, sense que mai hagués sigut massa marxista ni leninista, simplement perquè era l'únic grup que vaig trobar que actués. El vell anarquisme havia desaparegut gairebé en el món obrer, era difícil trobar-lo, no anaves pas pel carrer, et trobaves una pancarta que digués aquí reuneixen els anarquistes, tant era molt difícil, i en el món universitari, en canvi, començava a actuar, a rebrotar, per una sèrie de raons complexes d'explicar, el PSUC. I aleshores, amb la gent que em vaig trobar que actuava, era del PSUC, i com jo tenia ganes d'actuar, vaig entrar en el PSUC, tot i fent constar que la meva tradició era Esquerra Republicana de Catalunya i la Confederació Nacional del Treball.
Has fet servir ara tres o quatre vegades, gairebé seguides, la paraula actuar, actuar. Tu ets un catedràtic d'acció. Doncs. Bé, depèn de que entenguem d'acció, d'acció. D'home d'acció, tu ets un home d'acció. Jo crec que en alguns moments sí, n'he sigut bastant, sí. Però també em penso ser una persona de lectura i estudi. Són nivells diferents que es poden fer compatibles. Però, òbviament, durant molts anys vaig dedicar moltes hores, no a la setmana, al dia, a l'organització, a la distribució d'octavetes, a la fabricació, al pas clandestí a fronteres i aquestes cosetes. El pas clandestí? Sí, alguns, sí, alguns. Passaports aquells falsos i aquelles coses que es feien en aquells anys juvenils. Passaves tu o ajudaves a passar? No. Anaves d'un lloc a l'altre. Viatjaves de París a Praga o d'algun viatge d'aquests. És que anaves amb... Jo anava amb un passaport cubà a nom de Leovildo Diago i per mi era un problema terrible perquè anava amb un passaport cubà i l'accent que tinc jo parlant en castellà ho tenia que fer, ho tenia que intentar dissimular, aquest accent. En la famosa caputxinada o tancada d'intel·lectuals també hi vas participar. Vaig participar en l'ambient que s'anava gestant això, però jo no sé si serà entrar en conflictes. Jo no en vaig ser partidari de la tancada, com a professor universitari, perquè vaig creure que aleshores això significava tallar la carrera professional de molta gent que no tenia altres recursos i, en conseqüència, em penso que es va establir un cert dilema, una certa confrontació entre uns més polítics que volien una acció espectacular i, si acabava malament, en certa mesura millor, i altres que ho veiem amb més reticència. Aleshores, no vaig voler participar a la tancada dels caputxins, jo personalment, i així ho vaig recomanar a altres amics i companys meus de la universitat. Ara bé, una volta produïda la tancada, sí que vaig estar organitzant o participant en l'organització dels grups exteriors que preparaven l'ajut i la campanya posterior. I, a més, a la universitat, vist que era claríssim que expulsarien a companys meus de la universitat per haver-se tancat, vaig considerar que no em tocava altre remei que fer qualsevol cosa fins que també m'expulsessin a mi. Efectivament, així va ser. Que vam anar organitzant protestes i denúncies i protestes fins que ens van expulsar tots. Els que havien participat als caputxins i els que havien vist amb reticència que tancar-se en un lloc com els caputxins. Vau compartir, vaja. Sí, vam compartir una altra vegada l'expulsió. I en aquell moment podia semblar més greu perquè t'expulsaven indefinidament i com a professor i no sabies si hi tornaries mai. Esclar, un havia de viure, de donar classes i coses d'aquest tipus. Anava a dir que el maig del 68, que se'n parla molt, i a més ara... Estem ara... Se celebra els 20 anys. Sí, ningú se'n recorda, però... Tu vas viure directament, perquè tu eres a París, si no estic mal informat. Sí, vam anar... Vam sortir una expedició d'aquí a Barcelona, recordo ara, no em voldria deixar noms, hi havia en Soletura, el Jordi Borja, o Enric Bastardes, no recordo que més vam fer uns cotxes cap a París, després a París ens vam trobar també en Castellet, perquè anàvem a una mena d'activitats que organitzava un casal català de París. I va coincidir l'arribada amb l'inici dels fets del maig del 68. Per tant, vam estar aquelles nits veient com feien barricades, com atacaven la gendarmeria, com la gendarmeria els atacava o no atacava els estudiants. I així vam estar allà una sèrie de dies en el moment àlgid del maig del 68. Inclús el dia que alguns dels que vam anar tornàvem, el tren tornava a estar a punt de quedar-se aturat a Perpinyà per la vaga general, i va poder passar de Perpinyà fins a Cervera i a Portbou perquè anava ple de, penso, o turistes o suporters britànics d'algun equip de futbol que com anaven bastant carregats d'alcohol entre el suborn que van fer els directors de les companyies doncs, turístiques i l'agitació alcohòlica que portaven aquells hagués significat l'aniquilació del tren. I els ferroviaris francesos, que ja havien iniciat la vaga, van portar aquell comboi fins a Portbou i aleshores van poder tirar cap a Barcelona. Ara entrarem en el teu terreny professional, que és la història, l'història contemporània, i sobretot la de Catalunya. Però abans m'agradaria saber quines coses t'interessen fora de la teva professió. Els hobbies, sí. La família, no sé si se'n pot dir un hobby o no, però jo he pretès ser sempre un tradicionalista. En algun moment em podia definir com un tradicionalista d'extrema esquerra. Per tant, la família, el futbol de jugar-hi als barris i d'anar al Barça, òbviament,
Tu has jugat a futbol al barri? Sí, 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 amb equips de futbol, un equip que es deia l'Atlètic Fúria. Teníem les nostres cançons, sí, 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 molt entretingut. Teníeu himne i tot? Sí, teníem un himne, però no ho facis cantar perquè conté bastantes paraulotes i per tant deixem-lo córrer. Sí, equips d'aquells de barri, que abans Barcelona plena de... No tan sols hi ha de camps de futbol, sinó de terrenys lliures. Es podia jugar a futbol a qualsevol lloc, al barri, al carrer, fins als anys 60, es podia jugar a futbol bé. Per tant, el futbol també, més hobbies, la lectura, sobretot. Cada vegada més la lectura de llibres d'història. De vegades em discuteixo amb la dona, que és de professora de literatura, i li explico que m'entreté més un estudi sobre qualsevol cosa, és igual, els Bakongo, que no una novel·la o una poesia o una obra de teatre que abans havia llegit. I ho dius per provocar, això? No, no, no ho dic pas per provocar-te tu, no. No, no, a mi no, a la teva dona. La dona també, sí, no se sent gens provocada per això. I col·leccionista, ho ets? Sí, col·leccionista també, però amb un objectiu molt, molt clarament històric. És a dir, és el col·leccionisme aplicat. Perquè has portat uns objectes que m'imagino que si no fossis col·leccionista, a part d'historiador, no els tindries, no? Jo volia ensenyar aquí ara uns cartells o unes làmines, dius, que són realment molt curiosos. Els podries explicar una mica, ràpidament, però de quina època són, per exemple, i què signifiquen? Aquesta és la típica làmina, tot i que el tema és el Front Popular, que és anterior. A veure. De fet, és dos dies després del 20 de juliol, per tant, i és la làmina aquesta, doncs, amb la falç i el martell bolxevic aquí. Anirem buscant d'altres. I amb el Pablo Iglesias aquí amagat. A veure, això què és? Aquesta és de l'època republicana, amb consellers de la Generalitat de Catalunya, el Macià i el Companys. A veure, més... Això del 19 de juliol del 36? Sí, això és fet a pocs dies després del 19 de juliol. Em sembla més viva que les dues anteriors. És una làmina adreçada a la mort del Francisco Escasso, de la CNT FAI, que va ser mort atacant la caserna a les Drassanes. I està bé perquè combina aquí, com amb moltes altres, la bandera de la República Espanyola amb la bandera catalana, més la bandera roja i negra de l'anarcosindicalisme, a l'igual que aquest altre també. I això què és? És una làmina també de l'escasso mort, acompanyat, curiosament, per uns, diguem-ne, uns patriarques que són poc anarquistes. És el Pi Margall, amb la bandera republicana, el Macià amb la catalana, el Maurín, que en aquests moments el creuen mort, perquè estava a viatge per Galícia, amb la bandera roja, la falç i martell, i el Joan García Oliver amb la bandera roja i negra, la CNT. Això es posava al carrer, diguem-ne, a les botigues. Sí, esclar, sí, sí, són els pòsters de l'època, en definitiva. Abans has parlat d'esport i que tu jugaves a futbol. Quina relació veus entre esport i política? Relació directa no n'hi ha, però és un tòpic que s'ha fet servir molt. És evident que els països han necessitat sempre, ja sé que ara està en descrèdit, o que ho fan, o que alguns periodistes ho intenten combatre, però és obvi que els països necessiten uns símbols característics, uns punts de referència, perquè, i especialment les classes populars que no gaudeixen dels beneficis empresarials, ni de les visites, viatges a l'estranger, ni de poder enviar els seus fills als grans col·legis internacionals, i per tant, més modestament, viuen d'una forma casolana en el seu país, i aquesta gent no se la pot condemnar ni a la indigència, ni a una situació de subordinació. Aleshores, expressen moltes vegades la seva vitalitat i la seva necessitat col·lectiva per mitjans indirectes, com poden ser el futbol o altres coses, l'excursionisme, l'orfeonisme, etcètera, etcètera. I, per tant, d'alguna manera s'hi veuen representats com a país amb allò. A mi em sembla molt negatiu que es faci una campanya sistemàtica contra això. Ja sé que aquest fet és complex, que no es pot establir una correlació directa entre esports i política, però sí que hi ha una relació directíssima entre esports i símbols col·lectius. Símbols, en el fons, de catalanisme, per entendre'ns. Sí, en altres llocs poden ser d'altra cosa, però aquí sí, un país tan desafortunat, tan perdedor com el nostre, alguns d'aquests símbols en projecció pública, en vitalitat, en força, que donen molts maldecaps i molts disgustos, però també de quan en quan alegries han sigut importants, i crec que ho segueixen sent. Això del catalanisme se sap ben bé què és, pregunto a l'historiador.
Els grans problemes són sempre enigmes. Això, la vida humana, què és, i l'amor, què és, i l'amor, què és. El catalanisme és uns corrents polítics i socials, però també és unes vivències. I com forma part del patrimoni emocional d'una societat, no dic de tota ni de tothom, és difícilment reconstruïble exactament, i inclús diria que difícilment reduïble estrictament a coordenades econòmiques, polítiques, socials. És molt més. En conseqüència, hi ha debats historiogràfics, hi ha discussions intel·lectuals, hi ha moltes coses entorn d'aquest tema, el catalanisme. I els lligams que s'han marcat alguna vegada, s'han fet veure, entre catalanisme i burgesia? Madre, això és un dels d'aquells tòpics en els que alguns hi hem estat molt sempre en contra. Molt sempre en contra. Perquè... Creus que era un plantejament equivocat? Era un plantejament d'un marxisme canyí, d'un marxisme... Està bé, això. Jo que havia definit ja en algunes èpoques. Jo tenia el marxisme manxeguismo, el marxisme canyí, el marxisme o el ruixisme, varietats distintes d'una mala aplicació doctrinal a la realitat. Perquè, sobretot, l'estudi de la Catalunya del 19 i 20 el que mostra és la vivència d'un particularisme, especialment les classes populars. Ara farem una mica d'esquema sociològic, però l'aristocràcia ja ha desaparegut de les files de... no ja del catalanisme, sinó del parlar català i gairebé de Catalunya. La burgesia al llarg del 19, la industrial especialment, es castellanitza, després de la Guerra Civil molt més. En canvi, sempre he cregut que la fidelitat de les classes populars al seu país i a la seva llengua han sigut molt més serioses i molt més, no sé, continuades en el pas del temps. Per tant, la versió que es va donar als anys 60 dintre d'aquesta visió d'una mica politiquera del catalanisme... Que l'identificava. Identificant amb burgesia, era una visió molt desafortunada, que tinc dit prou, que especialment fora de Catalunya encara ha fet més mal, perquè ha sigut la manera ràpida, en forma de catecisme, de liquidar-nos. Bueno, això queda assimilat a la burgesia, tot això a la burgesia és molt dolent, en conseqüència és una cosa, doncs... Hi ha una crisi de la burgesia, o hi ha hagut una evolució, que t'has vist, en aquest país, concretament? En tot cas, bé, m'obligues a vegades a pontificar que sempre és empipador, hauríem d'establir més matisos. El que sí em sembla és que agafades les classes dirigents a finals del segle XIX i avui, com a mínim notes una certa baixa. És a dir, la gent que podia fer cases modernistes, impulsar liceus, ajudar artistes, participar en tasques culturals de tota mena. I ara hi ha, jo crec, una davallada. Si a més hi poses que la seva acció política, social, empresarial, la impressió és que era molt més activa que ara. El Foment del Treball Nacional el veig més actiu a 1900 que no en 1988, i que em perdoni, no? Però és possible que es discrepin. Però tot plegat et porta la impressió que això tan tradicional de Catalunya, que ha sigut el món empresarial lligat a la indústria, que està molt atomitzat i que ha perdut pes específic. No crec que sigui tampoc un fenomen exclusivament català, deu anar lligat també a una conjuntura mundial, a multinacionals, bancs, etc., internacionalització, l'economia, que fa que aquells sectors en una Catalunya encara relativament rural i patriarcal tinguessin una empenta extraordinària en tots els camps de la vida, no sol en el negoci. La impressió que et dona ara és que, si et descuides, estan intentant col·locar els fills d'executius a la Caixa o de funcionaris en alguna administració, etcètera, no? I així com abans els veia més, com els vaig definir en algun moment, a la societat catalana com una societat d'anarquistes de totes classes, és a dir, anarquisme entre el poble, però també anarquisme entre algunes classes dirigents que desconfiaven de l'Estat i que volien fer negoci i canviar coses per ells mateixos. Tu el que sí és, i és un dels punts bàsics dels teus estudis, és, no hi ha la relació entre la burgesia i el catalanisme, sinó entre el catalanisme i la classe obrera. Sí, sí. Això sí. Sí, sí, sí. Jo vaig començar fent treballs als anys finals dels 50 sobre les etapes distintes de l'obrerisme, treballs erudits, etc. I en una època en què això era relativament, o si no mal vist, no gens promocionat, ara tampoc, per això.
Però, com en principi el que m'interessava era el conjunt dels les classes populars, doncs... Tu seguies sent aquell noi del Camp del Gresol. Sí, jo crec que ho he sigut. De fet, visc allà on vaig néixer. Jo vaig néixer al carrer Nàpols, cantonada Rosselló, i segueixo visquent a Nàpols, cantonada Rosselló. I com a historiador estàs perfectament vinculat a aquest món, perquè t'han interessat uns temes que són coherents. Sí, sí, sí. I per tant... Perdona, jo volia marcar aquesta identitat, que el programa es diu Identitats al capdavall. Sí. Aquesta identitat entre la teva activitat professional i la teva procedència del barri i de més. Però no et volia interrompre més, sinó fer veure això. No, perquè és aquesta relació entre el catalanisme i la classe obrera, que deia, que a molta gent no li ha agradat que es marqués gaire, o que no en tenia gaire, que t'hi dediquessis, o... Bé, no ho sé, en tot cas no m'ho ha dit mai ningú en públic. Però ho sospites. Però aquest, sí, ho sospito. És un país amb poca crítica escrita i a vegades també amb poca crítica verbal. No sé si els ha agradat gaire o no, però en tot cas per mi jo hi faig història perquè m'agrada i agafo uns temes perquè els visc. I a vegades al revés, m'ha sobtat gent capaços d'estudiar qualsevol cosa de qualsevol món i qualsevol època. Jo crec que hi ha d'haver una certa vivència darrere del treball d'investigació històrica. En conseqüència, els fets que jo en els que jo he nascut, les idees, els símbols als que he nascut, m'han espitxat sempre una mica. I quina vinculació hi has vist entre el catalanisme i la classe obrera? Més que el món de la gent que treballa. Aquí sempre el treballador de la ciutat i del camp sempre ha estat arrelat a la seva terra. Ha tingut unes tradicions i hi ha gent que ha viscut una repressió, una opressió. Hi ha gent que ha estat lligada, efectivament, a la seva llengua i als valors de la seva cultura, i moltes vegades sense haver-los estudiat ni res. Això és un Rossinyol, Verdaguer, el cant dels ocells, i ni coneixien gaire Rossinyol, ni Verdaguer, ni el cant dels ocells, però era el seu món, del seu poble, el seu món cultural del seu poble. I jo sempre he volgut intentar establir uns lligams en la investigació històrica entre aquesta acció col·lectiva de la classe treballadora i de les classes laborioses, més aquest valor simbòlic reivindicatiu. Jo crec que bona part de la meva vida ha estat lligada a fer aquest treball d'investigació. Hi havia, jo no ho he conegut, pels ateneus obrers. Tot. Aquest país ha sigut un país molt ric des del punt de vista de les tradicions populars. Probablement no d'alta qualitat, però ha existit aquest món de l'ateneisme obrer, dels ateneus de barri, dels ateneus populars, etc. Ha tingut una gran força. Llavors hi havia una consciència de classe, potser, diferent d'ara, no? Tinc l'impressió que s'ha perdut. I a vegades també sospito que algunes de les opinions que tinc poden anar lligades a mi mateix, a la meva evolució com a edat, i creure que, no et diré que tota època passada és millor que l'actual, és una reserva que poso, simplement això. Però sí que la impressió que tens és que als anys 10, 20 i 30 hi havia un sistema de fidelitats més accentuat que ara. La fidelitat al barri, la fidelitat a la terra, la fidelitat a la família, la fidelitat a la classe social, la fidelitat a les tradicions... La impressió que em dona és que era més intensa que ara, que ara és un món... poder més modern, es diu així, més insolidari, més desintegrat. Ara, per exemple, la paraula proletariat fa angúnia. Ja ens fa servir, sí. Això vol dir que ha canviat algun fet, no? No, però inclús la pèrdua, no sol hi ha proletariat, la pèrdua que has començat a preguntar de quin barri era, he dit el Camp del Grassot, es perd la idea d'identitat amb el barri. No es caure... No és ara introduir el tema a les festes majors de Gràcia o de Sants, però abans del cotxe, abans de la tele, abans de la segona residència, abans de... La gent vivia com més en els barris obrers barcelonins com en un poble dintre de Barcelona. I, per tant, tinc l'impressió que el sistema de relacions i de fidelitats que d'abans era més intens que ara. La fidelitat de classe, l'amor a la professió... crec que era molt més accentuat abans que ara. És possible que també l'evolució del treball productiu, mecanitzat, robotitzat, comporti la desintegració de la idea de vell ofici. Abans no eren obrers, eren manyars, o eren, etcètera, tenien un ofici concret. Ara, doncs, simplement es treballa en un lloc i es va treballar en un altre. No sé si no estem fent volar coloms, eh? No, escolta'm. A més, quan un colom
vola massa alt, si vol, tu fas pa, el baixes i el concretes altra vegada, que és el que intentarem fer. És la teva feina. No, mira, abans hem citat l'anarquisme. Sí. Jo penso que l'anarquisme ha estat molt important en aquest país i fins molt, i tot ha donat una imatge de Catalunya, i concretament de Barcelona, una imatge internacional. Sí. En dos moments diferents. Un a la Guerra Civil. Per tant, moltes vegades, quan tu o jo recollim fora de Catalunya aquestes impressions de la Barcelona, més que la Catalunya, a vegades la Barcelona. Sí. La Rosa anarquista, de Foc. Sí, això, la Rosa va fer, de Foc. Això s'ho va treure el Romero Maura d'algun article d'algun sud-americà, li va posar el nom del Rosa Fuego, però tampoc he trobat aquesta Rosa Fuego en gaires llocs més. No, però sí que és cert que hi ha una imatge internacional de la Barcelona o la Catalunya anarquista lligada a la guerra. Això és una cosa. I un altre gran moment és als anys 90 amb el terrorisme anarquista, les bombes del Pallars contra el Martínez Campos, les del Liceu, etc., que és paral·lel al que està passant a París en aquests moments. És a dir, per tant, hi ha un gran esclat terrorista anarquista. El que passa és que aleshores és situar l'anarquisme només en unes coordenades de violència que no reflexen tota la realitat de l'anarquisme, perquè paral·lel a aquest hi ha l'anarquisme simplement sindical, l'anarcosindicalisme o el sindicalisme revolucionari, hi ha un anarquisme amb altres varietats doctrinals, hi ha anarquisme teosòfic, vegetarià, esperantista, neomaltusià, és a dir, hi ha moltes altres varietats que fan configurar l'anarquisme com una mena de gran calaix de sastre en el que hi ha moltíssimes coses, que es perd una mica. Per tant, també em sembla que quan parlem d'aquesta popularitat de l'anarquisme lligat a Catalunya és una mica de format, perquè agafa dos moments una mica especials de la nostra història. També és una visió una mica anàrquica, per dir-ho així, de l'anarquisme. Una mica de gran pinzellada, no?, d'allò que t'has fet famós en algun moment a la història perquè has aparegut als grans diaris. No sé per què tinc la impressió que una mica tu te'n sents d'anarquista. No ho sé, d'un cert individualisme. Hi ha una altra varietat, que és l'anarquista individualista. No, a tant no diria, però no sóc precisament molt proestatista, això és evident, i sóc bastant individualista i em molesta bastant l'encaixonament i em molesta bastant anar amb el ramat, com deia un anarquista, el Joan Ferrer, que afirmava el Joan del Pi, un anarquista d'Igualada, mort a l'exili, deia que això a les masses era el ramat. No vull anar tan lluny com ell, però sí una idea a vegades de que els grans enquadraments, els grans moviments i tal, es perd tant la personalitat que hi ha gent que necessita anar una mica pel seu compte. Aleshores, en aquest sentit, em sento, diguem-ne, que anarquitzant. Escolta'm. Ara, tant com per pensar que la societat futura sigui l'anarquisme, visquent una època històrica en què els estats cada vegada tenen més poder, també sóc realista, i aleshores... Una altra cosa és que em semblés que no estaria malament que els estats fossin molt menys poderosos del que són ara, això és una altra cosa. I el sindicalisme? Una altra de les coses que amb aquesta pèrdua de valors industrials, de treball industrial, més la informatització, la robotització, etc., la impressió que tinc és que el sindicalisme ja no és el que era. No? Perquè recordem algunes figures que és un sindicalista volia dir molt. I era també n'hi ha avui de sindicalistes. Sí. Però vull dir, tenien més projecció pública. Tenien un perfil, un noi del sucre tenia una imatge ciutadana que, amb tots els respectes als López Bulles, als Justos Fernández, etc., no tinc l'impressió que tinguin aquella projecció político-ciutadana que tenien. I per què creus que la tenien? Poder perquè la societat era més petita i el viva veu funcionava millor, i el míting i la cridòria, i la gent era més coneguda. Ara això s'ha fet massa gran, massa anònim. Potser tampoc hi havia anònim. Tants aparells. Poder sí. Que mediatitzaven una mica... La impressió que hi ha una uniformització i una pèrdua d'identitats molt clara. Escolta'm... M'agradaria que em parlessis dels botiguers, i potser et sorprendrà. Sí, perquè, esclar, estem fent un repàs de temes que són de la nostra societat i del nostre país, i saps que s'usa despectivament, això. Sí, també s'usava despectivament lo del saltataulells, el pixatinters, o el fer el pagès. Exacte. És a dir, que a molts camps s'ha utilitzat amb una certa broma urbana. Com la veus tu, la funció o el paper del botiguer en general, encara que hi hagi molts matisos, en aquest país que estem repassant? Jo la veig bastant sacrificada. Probablement, al haver-ho conegut en el món del treball de prop, el veig, aquest món dels botiguers, com el dels petits industrials, en part com allunyar a mi
amb uns valors d'estalvi i de treball que a vegades poden semblar una mica massa agressius o casolans, però al mateix temps amb una capacitat de sacrifici i de matar-s'hi ells i els seus familiars amb una feina d'incerts resultats econòmics que te'ls fan mirables. I per tant, abans de criticar els botiguers o els petits industrials, penso molt que a vegades aquesta crítica es fa des del punt de vista de les professions intel·lectuals universitàries més situades socialment, amb uns nivells de vida infinitament més alts, amb un lligam a l'Estat o l'administració que fa el sou segur, i que, per tant, aquesta crítica és una mica injusta, perquè no se n'adonen del drama del botiguer que veu que el negoci no rutlla o que s'ha posat una botiga al costat de casa que va molt millor que la seva i que ell i que si per feina no tindrà beneficis. I que se la juga cada dia. Se la juga cada dia. Per tant, en tot cas, la crítica al botiguer hauríem de fer abans la crítica al funcionari i a la crítica al buròcrata i la crítica a moltes altres coses. Veig un món de treball moltes vegades molt apagat a la realitat, una mica tristoi, però al mateix temps també, com dic, molt sacrificat, molt lligat a això, a la família, i en conseqüència també amb els seus valors que se li ha de reconèixer. Jo pensava parlar-te, preguntar-te sobre el botiguer, però és que a més ens has portat uns objectes molt divertits, extraordinàriament interessants, històricament també, i curiosos, que estan lligats amb les botigues, perquè al darrere hi ha una referència de botiga. Sí, i ens has portat uns ventalls que ens els hauries d'explicar. Jo no els havia vist mai, aquesta peça. Què és això? Això, doncs, aquí és el Santiago Rossinyol amb una pubilla que porta la bandera catalana. Aquests ventalls, los mártires de la libertad. Aquests són el Galán i el García Hernández de l'aixecament de Jaca, que és un dels elements que porta la proclamació de la República, fusellats els dos, que aquí van, doncs, amb la bandera republicana i aquesta dama amb aquesta mena de gorro frigi, que no és altra cosa que la barretina. És que té un altre darrere, que és el Macià, és el ventall de la proclamació de la República. I aquí darrere veig, diu, el rei del calçat. És una botiga, el que dèiem. Una botiga, clar. O sigui, aquests ventalls els donaven botigues. Sí, sí, de publicitat. De publicitat, però... Els venien, en algun cas, també. Com probablement aquest que no porta publicitat. Aquest és el mateix del Galán i el García Hernández que dèiem abans. Quin hi ha un... El lleó hispànic i la República. República Espanyola. Sí. No? Sí, sí. Que són dels famosos, si es veu, els famosos magatzems alemanys. Ah, sí, noi. Sí. És a dir, això era publicitat de magatzems o de botigues. El Cric, que hi ha en el cas de pneumàtics, i n'hi ha un que hi ha en Macià. Sí, aquest del Macià, sí, aquest sense publicitat devia ser de venda. El Macià també és dels primers... Això qui ho devia donar, perquè et confesso, Termes, que a mi em fa una mica d'angonia pensar a posar-me a ventar amb la imatge del Macià. Sí, però aquella època no tenien per què ser tan reverencials. De tota forma, ara quedaria estrany ventar-se... Te n'adones, que és significatiu? Ventar-se amb Jordi Pujol o Felipe González o el rei, quedaria bastant curiós, clar. No se li acut a ningú, no? Per això m'ha interessat tant que portessin aquest objecte. Poder tenien una idea menys reverencial de la política en aquell temps. Clar que també el Macià era l'avi, molt. Els anarquistes l'estimaven molt. I quan hi ha una anècdota que explica un anarquista castellà amb gran irritació, l'Horacio Martínez, que és que quan el Macià passava pels barris obrers, en algunes d'aquelles penyes que estaven plenes d'anarquistes, el que feia és anar al cotxe, passar el cotxe lentament, perquè és que els anarquistes d'aquelles posaven drets i l'aplaudien, i ell saludava amb el barret, no? I això amb aquell anarquista molt espanyolista li irritava molt. No entenia aquesta qüestió, no? Horacio Martínez Prieto. Tu has estudiat el fenomen de l'emigració a Catalunya, esclar. No, ho vaig estudiar conjunturalment. En un moment determinat se m'ha plantejat un repte professional. Jo havia escrit... He fet coses diferents, he escrit cartells, llibres sobre cartells de la República i la Guerra, o coses sobre els temes que havíem dit abans, però se'm va plantejar el tema aquest, i com a mi m'interessava i em preocupava molt... Però el fenomen de l'emigració és decisiu. I el coneixia prou pel barri obrer en el que havia nascut, perquè en definitiva els meus amics de barri, uns eren catalans de soca-rel de moltes generacions, i altres eren fills d'immigrats, allò que anirem els murcians, i que moltes vegades eren andalusos d'Almeria, és a dir, del sud-est o de Múrcia, altres de la Rioja o de Castella, fills d'immigrats dels anys 20 que parlaven també en català, els nanos al barri. Per tant, el món de la immigració també m'havia interessat molt per motiu d'aquestes vivències personals que deia. Hi va haver un moment determinat en què
se'm va plantejar la necessitat de... Em vaig veure una mica amb ganes de dir alguna cosa sobre el tema de la immigració. Aleshores vaig fer un estudi que en el seu moment penso que va ser prou polèmic, però que ja va passar, no és un tema en el que penso però està insistir. Lligat també amb el nacionalisme. Sí, està lligat a això. És a dir, en el fons es tractava de dir que hi havia hagut una gran immigració obrera a Catalunya, que aquesta immigració obrera tenia etapes distintes d'assentament, que a vegades també simplificava una mica, i semblava que al segle XIX s'havia omplert d'immigració castellanoparlant i que no era veritat, que hi ha unes fases diferents i un procés sobretot molt més accentuat d'immigració als anys 20 i després de la guerra amb el desenvolupisme, i aleshores doncs, que aquest problema s'havia viscut sempre a Catalunya, des de la mateixa esquerra, intentant analitzar, i que en el fons el problema de la integració dels immigrats era un problema que s'havia plantejat ja als anys 20 i 30 també. I que, per tant, als anys 60 es redescobria el tema, el mateix Jordi Pujol, amb escriure i molta altra gent, però que això tenia uns antecedents, que no era un tema nou, i per altra part que era un tema bàsic, que era un tema en el que no s'hi podia i no s'hi pot jugar, en el que es tractava de no ser sectari, ni d'empènyer ningú, ni de discriminar ningú, però al mateix temps també col·locar els elements bàsics de que un país necessita tenir una llengua, una cultura pròpia, uns senyals d'identitat propi, i que jugar en plan esquerranista amb aquests temes a mi em semblava molt poc d'esquerra, i més aviat a vegades em sembla doncs, de... no sé com dir-ne, per no ofendre gaire, de gent lligada al poder econòmic o al poder polític estatal, que no em fan trampes en l'anàlisi polític. Per tant, era una reacció, que no pretenc tenir raó, però era la meva reacció personal contra un possible neoleroixisme que se'ns plantejava. Ara torna... Estem utilitzant moltes paraules que acaben en bisme, sí, però ara clar. Torna a circular la paraula federalisme. Ai, no, tu parlem això... de temes polítics tan actuals. No, és teòric, sí, purament sí, teòric. Sí, sí. No, perquè sí. Aquest país està, té el problema del federalisme ve de lluny. Sí, sí, sí. I em penso que tu hi has dedicat algun estudi. Anys, 140 Va, anys és molt ja lluny. Ja sé que per un historiador, però per un historiador d'història contemporània... Déu-n'hi-do, és els orígens de la meva matèria, sí. És que jo penso que tu l'has estudiat, aquest tema. I el vaig estudiar en unes èpoques, sí, sobretot en les etapes inicials. Que és quan jo crec que realment el gran federalisme català té força, és a dir, els orígens dels anys 40, allò, els grans nuclis, l'Empordà, Reus, Barcelona, i sobretot el gran esclat amb el destronament d'Isabel II en 1868, el 68-74, després queda una mena d'escorrialla doctrinal sense un gran moviment polític a darrere. Evidentment hi ha un partit federal a Catalunya, però amb poca força. Ara sí que en aquells anys va tenir una tradició i una força extraordinària. Anava lligat bastant, en certa manera, i perdona si dic un disbarat davant d'un historiador, també amb els historiadors tampoc sabem res. Sabem el que sap la gent corrent i comú, però posat una mica en ordre cronològic. És important. Sí, amb un cert republicanisme. No, és clar, és que el federalisme neix amb el republicanisme. És curiós, a Catalunya hi ha hagut un republicanista. Sempre, clar. Jo no sé si han sigut, en part, molt republicanistes, també en relació amb l'estat espanyol, perquè la República Catalana, pocs l'assumiaven. Bé, el federalisme parlava de l'estat català, com parlava de l'estat andalús, o de l'estat gallec, o de l'estat castellà, o de l'estat basc. Però en tot cas, els catalans creien que la República Espanyola podia funcionar, per dir-ho així. I creien, no tots els catalans, tampoc. Però n'hi havia que sí, no? No, però sobretot entre el món de la gent comú i corrent, el republicanisme tenia molta força. I dintre d'això, la idea del federalisme era com una mena de sac, també, en el que s'anava barrejant, no sabia ben bé què, la Revolució Francesa, la llibertat, igualtat, fraternitat, una reestructuració del poder. I, per tant, sempre hi ha hagut un gran llegat cultural, polític, federalista a Catalunya, a vegades una mica indefinit, a vegades més concretat. Els noms del Valentí, el Mirall, i Rovira i Virgili són molt importants, però no es va arribar mai a estructurar, en el meu entendre, com un cos rigorós, doctrinal, molt establert, ni tampoc amb un moviment molt precís que posés això a la primera línia política. Hi havia, jo sí, gent que era republicana federal, i sobretot republicana federal,
Però, i això arribava a tot arreu. També hi havia un cert monarquisme federal. Dintre dels sectors tradicionals catalans, la imatge de l'imperi austro-hongarès amb la monarquia dual. Per tant, la idea de que també dins del marc d'una monarquia es podia trobar una certa sortida a un problema català donant un autogovern a Catalunya també hi era. Tot això són fets històrics i actuals, però ens has portat una sèrie d'àlbums, només, sí. Em sembla que només en veurem un, de col·leccions de cromos, sí, de cromos increïbles. Sí. Abans ja has dit que eres col·leccionista. Fas col·leccionista, soc historiador. D'història de Catalunya. També faig oi que són cromos d'història de Catalunya? És una col·lecció d'història de Catalunya dels anys 90 del segle passat, en el que hi ha algun que vaig fer servir ara en un llibre, que és aquest, és la presentació del Memorial de Greuges a Alfons XII. Tornem a passar, sí. Perquè són molt bonics, sí, d'una gran feina, sí, d'un gran treball. És allò, la història romàntica, que diríem, grans moments de la història de Catalunya, plasmats aquí amb cromos de propaganda, publicitat. Aquesta col·lecció avui deu tenir molt valor, no? En tot cas, és difícil, perquè el llibre encara es conserva, i els bons llibres han anat a les bones biblioteques. Però aquest és un problema no sol del cromo, sinó de la publicitat política més quotidiana, perquè un llibre, un gran llibre, es guarda a centenars de biblioteques, hi ha molta gent que es compra llibres, i això passava a 1840 o 1910 o al segle XVII. I, per tant, els llibres acaben conservant-se. En canvi, el fullet, la gent el tira. La fulla volant, encara més, dius, voteu fulano, es tira. El cromo, doncs, és una criatura, fa col·lecció, però no es guarda massa. I, aleshores, amb el pas del temps, aquests objectes tendeixen a ser... Aquests objectes una mica quotidians, de menys categoria cultural, literària, artística, científica, es conserven amb més dificultat que els altres perquè es guarden molt menys. I tu els guardes? Els has anat buscant en el món dels llibreters de vell, dels escombriaires que compraven pels llibreters de vell, etcètera, etcètera. Això sí que és una feina pràctica d'historiador. He portat divertida, un llibre que no t'he dit. No saps qui el tenia amagat aquí. No, això és... He portat un llibre. Mare de Déu. Mira quina cara fas. Sí. Per què fas aquesta cara? Oh, perquè penso que l'altre dia va haver una expressió que em va agradar molt del que ha guanyat ara el premi aquest, sortirà demà el nom, és igual, que va dir, no, jo els meus llibres, li van dir, he llegit, el diu, no, jo els escric però no els llegeixo, i a mi els meus em passa no igual. No cal que el llegeixis tu. És la història de Catalunya, sí, dirigida per Pierre Vilar, i tu ets l'autor d'aquest volum, sisè, de la Revolució de Setembre a la fi de la Guerra Civil. Sí. Bé, aquí, tu has publicat molts llibres, aquí jo no m'he permès recitar les teves obres i els teus treballs. Això és una anàlisi d'un període apassionant, que és aquest 1868-1939. Sí. En el pròleg, Pierre Vilar diu que hi ha episodis de la història que fan sofrir els historiadors. Ja és cert. Sí, a tu t'ha fet sofrir algun període de la història de Catalunya? Al moment que suposo, vol dir, al moment que l'estudies, l'expliques, el vius patint. Sí, especialment en aquells moments en què el conflicte polític i social és més patent, en aquells moments en què la violència col·lectiva es manifesta, i, per tant, aquells moments en què prendre opcions en l'anàlisi històrica és més delicat, perquè, vulguis o no, d'alguna manera, un intenta objectivar els fets, però surt una simpatia major o menor per algunes d'aquestes coses, i, en conseqüència, per exemple, doncs, explicant la Guerra Civil pateixes més que no explicant Solidaritat Catalana. Explicant, doncs, la crema de convents a la Setmana Tràgica és més dramàtic que no explicar simplement la fundació de la Unió Catalanista, i això és evident. Per tant, que hi ha moments una mica més dramàtics que altres. Aquesta història de Catalunya que tu amb cromos tens i que tu has estudiat, jo penso que tota història, en principi, hi ha un punt de mitificació, no? I potser no és dolent. Sí. La història de Catalunya ha estat... Depèn del nivell, el punt de la mitificació. Parlo popularment, no de cara a l'historiador. Bueno, jo perquè en lloc de mitificació no diem de simplificació. Amb tot, hi ha nivells distints de coneixement. El nivell d'uns metges o de coneixement sobre el càncer no és el mateix que el nivell del carrer. També el càncer, puc dir que el carrer està mitificat. Bé, o el sida, en aquest sentit, o el mal de... o la pedra, o més igual, qualsevol altra cosa. Per tant, venia una altra cosa, sí. És si, en aquesta opinió popular, la visió que es té de la història de Catalunya és mitificada, per dir-ho així, és prou correcta, és insuficient... Jo crec que, perdona, és que jo ja m'atabalo perquè estic entrant en polèmiques. Hi ha una sistemàtica
política intel·lectual contra l'estudi de la història de Catalunya, amb la mania de que s'ha mitificat. Escolta, no més que la història de França, no més que la història d'Espanya, no més que la història de la Gran Bretanya o d'Itàlia. El 14 de juliol a la Bastilla no hi havia pràcticament ningú i tothom la celebra, incloïts els comunistes i els socialistes. Ningú diu, això està mitificat. No, el 14 de juliol és el 14 de juliol. Tu saps que per tant, aquí hi ha una campanya contra això. Em deixes dir que és això exactament el que et volia escoltar? Segurament, perquè tu i jo partim d'uns certs punts de vista, no diré que exactes, però comuns en algunes coses. Aleshores, hi ha uns nivells en què quan aquests temes han baixat al carrer, és evident que la gent del carrer els ha simplificat, però és que ara vols que ens n'anem al barri de Malassanya a Madrid i veure què opina el personal? Sí, exacte, té unes coses, ja sap qui va bé, qui fulano, menguano, és exactament igual, i ningú d'això en fa una campanya sistemàtica. Aleshores, tinc una mica por que aquest país, a Catalunya, hi ha massa gent que se sent cridada des de fora de Catalunya i se sent estimulada. Perquè a França també hi pot haver gent hipercrítica amb la història de França, però no són recolzats per ningú més. En canvi, a Barcelona, per simplificar, unes visions hipercrítiques són recolzades des de Madrid sempre. Aleshores, hi ha un estímul suplementari per aquesta tasca d'hipercrítica que no sempre és honesta. Els historiadors que analitzen el passat, podeu imaginar d'alguna manera el futur? No, gens en absolut d'això. Ens ha anat molt bé la transició, perquè enfront d'aquesta metodologia que es pretén superferolíticament científica, la història, que és l'estudi del passat, que permet comprendre el futur, que hi ha moltes metodologies una mica redentoristes i predeterministes que la veien així, en el moment que va arribar la transició es va demostrar que no en tenien ni idea per on anirien les coses. Cap historiador de cap corrent de cap tipus, l'any 73 era capaç de dibuixar el que va ser la transició. Vol dir que jo crec que més aviat la nostra feina és a l'inversa. A partir dels elements de la realitat, intentar donar-los llum amb el joc del passat. És a dir, el present serveix per entendre el passat gairebé més que no el passat per entendre el futur. El passat i el present es van jugar. El passat i el futur ho veig impossible. Aleshores, em sembla que les opinions de l'historiador són igual que les d'un tramviari o de les d'una mestressa de casa seva. A mi em sembla que d'aquí uns anys això anirà molt bé o molt malament. No tenen més valor que aquest. I tu, com a persona, com a ciutadà d'aquest temps, tens alguna visió, algun desig del futur que ens espera? Amb temps immediat. Aleshores, no pots separar el teu sentiment, allò que deies molt ben dit abans, que el nacionalisme, el catalanisme, tot el que sigui, he sentit també personalment, sense formulacions doctrinals. Tu t'és difícil veure tot com historiador o introdueixes uns elements... No puc. Personals, no pots separar. No, perquè tens una massa d'informació que per un costat és molt alta, per un altre costat és molt relativa. Et falta conèixer grans decisions dels poders polítics, econòmics, socials, respecte de com aniran una sèrie de coses. No pots preveure les reaccions de poblacions, assimilació o no assimilació de coses. En tot cas, una volta s'han produït, sí que pots intentar ordenar-los. Jo crec que l'historiador, sobretot, hauria de ser un gran ordenador. Sobre les coses que es van produint, que són una massa immensa de fets, intentar donar-los estructura i coherència, és a dir, ordenar-los. I amb aquesta ordenació permetre estudiar millor el present, entendre millor allò que estàs visquent. Ara, d'això traspassar-ho al futur, insisteixo. Millor. No és que cregui jo en una teoria complotista de la societat humana. No crec que grans poders tancats a casa... Ara, l'any que ve a Europa farem això i per la temporada vinent Extremadura o Catalunya passarà tal cosa. No, però és obvi que els grans sistemes econòmics internacionals, els bancaris, els militars, els polítics, estan fent coses i preparen coses que no puc saber a priori. És a dir, que davant d'això estic com un nen petit, que no sap el que passa al carrer. Simplement té una mica idea que passa gent que va comprar a la botiga del costat, però no sap com estan ordenant la ciutat de Barcelona. Jo crec que a l'historiador li passa una mica això. I una altra cosa que passa és el temps. El teu rellotge... El temps aquest no està comprovadíssim. Tu has triat per acabar
una cançó, La taverna d'en Mallol. Sí, sí, sí. L'has triat per preguntar tu, sí, quina volies. Sí. I em vas dir La taverna d'en Mallol. Sí, perquè quan era petit la sentia cantar des de la taverna on dormia a la part de dalt, sentia que els diumenges al matí, mentre els obrers menjaven el bacallà a la llauna, i la coradella, i la capipota, i aquelles coses, de quan en quan passava algú que es guanyava la vida fent cançons tradicionals, romansos, sarsoles, etc. I sempre hi havia molta cançó catalana amb això, sempre. Doncs L'Emigrant, per exemple, als anys 40. I aquesta a mi m'entrava sempre els dissabtes i els diumenges al matí. I a més és una cançó que lliga molt bé amb la teva procedència de barri, que deies, i que lligava tant, em sembla molt ben triada. Bé, aquesta hora potser no passarà a la història, a la gran història, però ha passat. Almenys a la meva petita història, sí. I espero que serà profitosa per molta gent, que hem repassat uns quants temes, encara que sigui d'una manera molt simplificada, que és el que deies tu. Esperem que no vegin que aquesta simplificació era excessivament grollera, que aleshores seria culpa meva per deixar-me emportar, diguem-ne, per la neurosi activista i el meu afany de combat. Que duri per molts anys. I, a més, moltes gràcies per l'interès que has posat en aquesta conversa, en Josep Termes. Gràcies a tu. Gràcies. Amics espectadors, tornem la setmana vinent amb una altra identitat. Gràcies per la seva atenció. Oh, la taverna d'en Mallol s'hi riu i plegueja. A la taverna d'en Mallol molts hi entren a lluna i en surten amb sol. A la taverna d'en Mallol s'hi beu i s'hi juga. A la taverna d'en Mallol dels diners que a la taverna d'en Mallol s'hi canta i s'hi balla. Oh, la taverna d'en Mallol, pal i entra.